A mitjan segle XIX, Espanya era fonamentalment un país agrari amb una economia endarrerida on la majoria de la població vivia en el camp. El 65% de la població activa espanyola treballava en el sector agrari. El sector secundari només representava el 17% de l'activitat laboral. Només algunes regions, com Catalunya, Astúries o el País Basc, presentaven un desenvolupament industrial important, majorment en el cas català, principal focus industrial de tot l'Estat. Aquest entorn socioeconòmic no experimentaria importants canvis fins 1914, quan la Primera Guerra Mundial va oferir la possibilitat d'un notable creixement industrial per les exportacions als països